I la rua d'Escapdellà ha sortit una mica més tard i ha pogut esquivar l'amenaça de pluja. El sol ha sortit i la desfilada de les carrosses i comparses pel mig del poble ha vist passar les urgències de Son Espases, els llibres de Tintín i fins i tot un parxís gegant.